En Patufet. Vet aquí, que una vegada era un pare i una mare que tenien un fillet tan petitet, que li deien Patufet. Un dia, la seva mare, mentre feia coure l'olla, va dir: Ai, fillet, quina guitza em fa sortir a comprar. El dinar ja bull al foc i no trobo el safrà enlloc. Mare, si no hi ha safrà, jo em puc anar a buscar. D'acord, Patufet. Aquí tens un dinaret i ves de seguida a la botiga de la Carmeta. I carrer amunt s'encaminà aquell marrec tan tossut, amb esclops i barretina i unes calces de vellut. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Content i cantant, en Patufet arriba a la botiga de la Carmeta, la botiga més bonica d'aquell indret. Ep, ep! Qui hi ha? Vull un dinaret de safrà. I la botiguera tot era mirar per aquí i per allà. Ep, ep! Però qui hi ha? Què voleu? Que no em veieu? Ja estic tip de cridar. Vegem si em despatxeu un dinaret de safrà. Ah, ets aquí! Té la paperina de safrà. Tan aviat com en Patufet té el safrà damunt seu, l'agafa ben fort i surt al carrer. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. I quan en Patufet va arribar amb una paperina de safrà, la seva mare no se'n sabia venir. Aleshores, tot cofoi va demanar: Mare, em voleu deixar anar ara a portar el dinar al pare? Això sí que no, fill meu. El cistell pesa massa i pels camins encara hi ha neu. Jo vull anar a portar-li el dinar. Tant i tant ho va demanar que la seva mare li va dir: D'acord, Patufet, té el cistell i ja te'n pots anar. I en Patufet, que tenia molta força, va agafar el cistell pel dinar i, com si res, se'l va carregar a coll. Pel camí cantava així: Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. A mig camí va començar a ploure molt fort. Per no mullar-se, va anar a amagar-se sota d'una col. Aleshores va venir un bou mig perdut. Mu, mu, quina gana que tinc! I d'una queixalada es va menjar la col i en Patufet. El pare va tornar a casa i va dir: Què ha passat? Ningú m'ha portat el dinar? Que no ha vingut el Patufet? Et portava el dinar amb el cistell. Molt preocupats, van començar a buscar per tot arreu en Patufet, fins que van trobar el cistell tot sol a la vora d'un hort. Aleshores van començar a cridar: Patufet, on ets? Patufet, on ets? Soc a la panxa del bou, on no neva ni plou. Com que no el sentien, els seus pares anaven cridant: Patufet, on ets? Patufet, on ets? Soc a la panxa del bou, on no neva ni plou. El pare i la mare van descobrir on era en Patufet. Està allà, a la panxa del bou! Ja sé què farem! Van començar a donar menjar al bou, molt menjar. I el bou es va anar
inflant, inflant, inflant. Tant i tant es va tipar que al capdavall el bou va fer un pet. I com un llampec va sortir en Patufet, molt content i espavilat, com si res no hagués passat. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat. Ah, i si veieu el Patufet, recordeu, aneu amb compte i no el trepitgeu.